Avui operem una dona amb sospita de càncer d'ovari avançat. És una dona amb una massa anexial bilateral i amb sospita de carcinomatosis. I què fem habitualment és una laparoscòpia exploradora per dos motius. Un, per confirmar que hi ha carcinomatosis, i si hi ha aquesta carcinomatosis, si és resecable a la pacient. Si és resecable a la pacient i és un ovari avançat, farem una laparotomia estàndard per treure tota la malaltia. I si és un inicial i no és molt gran la massa, doncs farem tota la cirurgia via laparoscòpica. Al càncer d'ovari tenim dos tipus. El càncer d'ovari inicial, que és aquell que debuta amb una massa pèlvica sense més, sense que hi hagi més malaltia, i que la cirurgia consisteix en la seva extirpació amb una estadificació laparoscòpica o laparotòmica de linfanectomia pèlvica i aòrtica i aumentectomia. I el càncer d'ovari avançat, que és el 80% del càncer d'ovari, perquè fa una clínica molt indeterminada i fa que el diagnòstic sigui més tardío, és la majoria d'aquest tipus de càncer. Aquest càncer d'ovari avançat pot afectar a qualsevol part de l'abdomen, des de l'escúpula diafragmàtica, ganglis cardiofrènics, a la zona pèlvica, i conlleva una cirurgia complexa de moltes hores, multivisceral, que té una certa morbilitat i mortalitat. Aquesta és la imatge patològica de la massa pèlvica, que sembla que és d'origen anexial, i tenim alguna zona de sospita de carcinomatosi, en aquesta zona d'aquí, però que a vegades és difícil veure pel TAC. I una altra part interessant que pot ser sospita de malignitat és aquest vessament pleural que veiem aquí. Aquí tenim el fetge i aquí tenim un vessament pleural laminal que pot ser perquè hi ha algun implant en aquesta zona d'aquí, però la part important està a la pelvis amb els implants. Amb el diagnòstic de càncer d'ovari, les proves complementàries que tenim, que és el TAC abdominopèlvic i el PEC, tenen a vegades una dificultat de la sensibilitat de veure implants per sota de 10 mil·límetres. I pot ser que tinguis un TAC que no veu malaltia i que la tingui però sigui molt petita, o el contrari. Per això el que fem és la laparoscòpia exploradora, que entrem amb una càmera i podem avaluar tota la cavitat abdominal amb major precisió per als falsos negatius o falsos positius que pot tindre l'escàner. Jo soc l'Elvira Vallès, soc la fellow de Gineonco. I jo soc l'Anna Luzárraga, soc adjunta de la unitat. I ara començarem la cirurgia fent una laparoscòpia exploradora per confirmar que la pacient no tingui carcinomatosi, i si és així continuarem la cirurgia via mínimament invasiva fent una estadificació. Si pel contrari tingués carcinomatosi, probablement revertiríem a una cirurgia oberta per poder treure tota la malaltia. Ara anem a iniciar una cirurgia d'oncoginecologia d'alta complexitat i sempre és important tot el que és la preparació prèvia. Per aquest motiu, tant tot l'equip d'infermeria com la Laura, l'auxiliar, com jo, que sóc la circulant, com la Clara, ho hem de tenir tot preparat i amb totes les complicacions previstes perquè la cirurgia pugui anar el més millor possible i el perfecte. I ara ja estem en preinici. Quan tenim aquestes cirurgies d'alta complexitat, de moltes hores, de moltes reseccions, i on és molt important no deixar tumor, el dia abans sempre estàs una mica passant-te pel cap una mica tota la cirurgia, el que podrà ser, i hi ha una certa sempre inquietud perquè puguis fer tota la cirurgia completa. I sempre també és veritat que amb aquest càncer d'ovari avançat, amb el seu pronòstic, amb la duresa de la cirurgia, amb el tractament posterior, sempre te recordes de la família, dels fills, del marit, de la gent més cercana, que també patiran part de la malaltia i part d'aquesta cirurgia perquè pot haver certa morbilitat i certa mortalitat. I sempre tens un record i te'n recordes de la consulta i de més, però també evitem que amb aquesta part sentimental afecti la nostra capacitat quirúrgica i en el moment del quiròfan ja procurem concentrar-nos, oblidar-nos i treure el millor nostre per que sigui el millor per la pacient des del punt de vista quirúrgic. La recuperació notificada en cirurgia és un programa en el que pretén millorar el confort de les pacients i millorar l'estància mitjana, els reingressos i les complicacions. Aquest programa està dividit en tres fases, una fase preoperatòria, una fase intraoperatòria i una fase postoperatòria, en la que el malalt participa activament en tot el seu procés quirúrgic. Per exemple, nosaltres, des del 2018 fins ara, teníem una estància mitjana de 12 dies i estem en una estància mitjana de 5 en 5 dies. Hem baixat un 20% els reingressos i això també és important perquè la malalta pot incorporar-se a la seva activitat habitual millor o al seu tractament adjuvant.
A l'Hospital, al Servei de Ginecologia, que va ser pioner en aquest procés, tenim 4 acreditacions: l'acreditació en carcinomatosis, de la cirurgia de càncer d'ovari avançat, l'acreditació de cesària electiva, l'acreditació de cirurgia ginecològica i luego tenim una acreditació internacional de l'ERA Society, que és el màxim estament que certifica als diferents centres quirúrgics a nivell mundial. Doncs hem fet la laparoscòpia, no veiem carcinomatosis disseminada, però veiem una massa molt abigarrada, molt agafada al recto sigma i a l'úter, i per evitar la seva ruptura per via laparoscòpica hem de fer una reconversió a la via laparotòmica per treure en bloc l'úter, els annexes, enviar anatomia patològica i amb això que ens digui actuarem en fer l'estadificació o la part que toqui. Entrando al abdomen, mira, para ver la masa, identificarla, si tenim carcinomatosis més aquí o no, i agafarem una citologia que és part de l'estudi que hem de fer ara. El uréter, aquí, ves? Ja s'acaba de mover per cortar el infundíbulo, ¿sí? Hola, jo sóc l'Helena Sánchez, sóc l'anestesiòloga responsable d'aquest cas i la meva feina en aquest tipus de cirurgies és que la pacient estigui molt estable durant la cirurgia, ja que són cirurgies molt agressives amb tendència amb molt sagnat, i també que la pacient no tingui dolor en el postoperatori. Llavors, fem un abordatge que va des del preoperatori, en el que valorem individualment a la pacient i veiem com podem optimitzar-la, tant en termes d'anèmia com en termes de les seves patologies basals. Després mirem quina és la millor tècnica anestèsica per a aquest tipus de pacient i com podem fer que estigui el més estable possible a quiròfan, i després mirem quines són les millors tècniques per a que no tingui dolor quan estigui a planta. El dia d'abans d'una intervenció com aquesta, a més de dormir bé, perquè són cirurgies molt llargues i ja hem de venir descansats, jo el que faig habitualment és repassar-me el cas, revisar-me el plan que he establert per a aquesta pacient i repassar que tot estigui correcte i que no se m'hagi passat ninguna cosa per alt. Bé, doncs ara aquesta massa agafava molt la part posterior de l'úter, la cara anterior del recto sigmoide, i hem fet un abordatge complet. Traiem la massa amb l'úter i en aquest moment l'han enviat a intraoperatòria, a un anàlisi intraoperatori anatopatològic, per veure si és una massa dolenta d'ovari o una massa dolenta d'úter, i amb això quin abordatge continuem fent de cara a finalitzar la cirurgia. Un abordatge de rehabilitació, això és molt important en el postoperatori. Són dones que moltes vegades porten a vegades cirurgia també pleural i una laparotomia sifopúbica molt important que fa dificultar la respiració. Entonces, se fa un entrenament pre-cirurgia perquè la dona vagi fent aquests exercicis i que es completa posteriorment de la cirurgia. Tenim una estància mitjana més curta que si no fem tot aquest procediment. Primera hoja, para acceder a transcavidad, y lo haríamos a nivel izquierdo. Estamos yendo por encima de la arcada. Mira, hasta aquí yo creo que no es necesario subir más arriba que esto, si es el bloqueo. Mira. Tras mitja hora d'anàlisi intraoperatori s'ha confirmat que és un carcinoma d'ovari, en aquest cas inicial, i farem una limfadenectomia pèlvica bilateral, una limfadenectomia aòrtica i una omentectomia inframesocòlica, que és la cirurgia del càncer d'ovari inicial. Limfadenectomia aòrtica, fer la vena renal, que és la tècnica quirúrgica que toca en aquest moment. Ja hem acabat la limfadenectomia d'estadificació, l'aòrtica i la pèlvica, i aquí veiem l'aorta, la vena cava, ja totalment lliures de ganglis. Aquí a dalt es veu la vena renal i per aquí es veu la bifurcació de l'aorta amb les artèries ilíaques i la bifurcació de la cava també amb les venes ilíaques. Hem acabat la intervenció, vam començar a les 10:15, hem acabat ara. La complexitat de la cirurgia està relacionada amb la massa gran, evitar trencar-la, que estava molt adherida a tota la cara posterior de l'úter i la cara anterior del recte, i hem tingut que fer una extracció en bloc amb l'úter i l'altre anexa. La intraoperatòria ha estat de carcinoma d'ovari i, per tant, hem tingut que fer la limfadenectomia pèlvica i aòrtica. La limfadenectomia aòrtica conlleva hem de fer una dissecció de tot el budell per arribar al retroperitoni i poder treure els ganglis des de la ilíaca fins a la vena renal, que ha estat una mica dificultós. I finalment ja hem fet el tancament, hem acabat, i aquesta dona, pel tipus de tumor que té, farà quimioteràpia com tractament adjuvant durant 6 cicles, i a partir d'aquí farà els controls pertinents amb la idea de tindre la màxima possibilitat de curació.
Aquesta pacient està en un protocol de recuperació intensificada, o RIC, i per tant seguirà aquest protocol fins a postquirúrgic, fins a l'alta, i esperem que marxi a casa entre 3-4 dies, que comenci en 6 hores la seva alimentació, aigua a poc a poc, i que comenci a mobilitzar-se a partir de les 24 hores. Hola, soc Marta, soc una pacient que em van diagnosticar un càncer d'ovari i m'han operat ara a la Vall d'Hebron. Jo en principi tenia molts dolors a la part esquerra de l'abdomen, vaig anar a digestiu, llavors la doctora de digestiu em va demanar primer una ecografia i vam veure que no hi havia res afectat, part d'abdomen, tot l'abdomen estava net. Llavors em va demanar un TAC també. Llavors amb el TAC, amb aquest procés del TAC, és quan es va veure que hi havia una massa que englobava els dos ovaris. Englobava tant l'ovari dret com l'ovari esquerre, perquè és uns ovaris que es diuen ovaris kissing, que és com si es fessin un petó els ovaris, estan tots junts. Llavors això ho englobava tot. Ens van derivar aquí a Vall d'Hebron perquè són els especialistes en càncer d'ovari, són els pioners. Llavors em va visitar el doctor Sánchez em va repetir les proves, em va fer una analítica completa, em va fer unes proves de marcadors tumorals també, que van sortir també molt alterats. Una ecografia transvaginal, el doctor ja ens va dir que era un càncer, no ens podia dir quin estadi era, però que hi havia, ja et dic això, el tumor molt gran, que potser hi havia carcinomatosis peritoneal, que això no ho sabia fins que m'obrís, i res, passat Setmana Santa, el dia 14 ja m'operaven. Va ser una operació bastant llarga, perquè em va dir que primer millor m'ho faria per la laparoscòpia, si ho podia fer, però al final va veure que el millor era treure-ho tot, com treure ovaris, úter, tot amb una massa, ho va extreure tot, em va treure els ganglis cardiofrènics, uns ganglis pèlvics, m'ho va netejar tot i ara esperant a recuperar-me. Quan et diagnostiquen el càncer, suposo que qualsevol càncer, et quedes... És un xoc perquè nosaltres anàvem per uns diverticles i al dir que és un càncer d'ovari et quedes una miqueta en xoc. Després, vas intentant assumir-ho i ja us dic, positivisme és molt important agafar-s'ho de la millor manera, tenir uns bons metges que et derivin a un bon hospital com Vall d'Hebron, que t'informen de tot. A nosaltres ens van dir en tot moment, tant el doctor Sánchez com els nutricionistes, els fisios, tot l'equip, el doctor de medicina interna, l'anestesista, en tot moment ens van explicar les coses molt clares. Llavors això tranquil·litza moltíssim perquè et fa pensar, sí, és una cosa que, clar, la paraula càncer fa por, però sí, et dona molta confiança, molta seguretat, perquè tens dies més nerviosos, però et donen com una pau, saps? Com una pau interior que dius, estic en molt bones mans i me n'en sortiré. Així que tothom que es trobi en aquest procés, cap endavant i ànims, que se'n surt. Encantada, tothom que pugui venir a Vall d'Hebron, de veritat, són uns cracs tots, et tracten... que no tinc paraules, de veritat.